La jornada d'avui està dedicada a un tema poc tractat, que és la invisibilització de les dones i la seva repressió en el ferrocarril a Catalunya. La invisibilització de les dones és una constant en la història i avui aportarem aquesta nova perspectiva que recull l'estudi de molts historiadors i moltes historiadores que avui es reuniran aquí per presentar els últims treballs que han fet. Bé, la mort de Franco no va significar, podríem dir, el final de la dictadura, ni molt menys, perquè d'alguna manera la idea era continuar el franquisme després de la mort de Franco, però sí que va ser, podríem dir, un punt d'inflexió en el que seria el procés el que es coneix com procés de transició a la democràcia. Que tothom conegui un fet, que és la repressió contra les dones durant el franquisme, que va molt més enllà de la motivació política o d'altre tipus, sinó que és una repressió pel sol fet de ser dones